meu detonant. Els peus deixen el terra, estem a menys d'un pam. La pulsació ens travessa amb el poder del llamp. La veu encesa entona un cant que no mor mai. Cremem la nit, l'amor en peu de guerra. Molt bé, nois. Bueno, som quatre estudiants de la URB del campus Terres de l'Ebre i estem aquí fent una col·laboració aprenentatge amb l'escola Les Eres de Rasquera. El que estem fent és venim a ajudar amb la cooperativa que ells tenen muntada aquí, en la qual fan els seus projectes, els decoren ells, ho fan tot ells i després ho venen per així tenir els seus beneficis i poder ajudar tota la seva l'escola i tot això. Jo estic molt contenta de fer això perquè és una bona manera de créixer com a persona i és unes pràctiques que fas abans de fer les pràctiques oficials. I és com un trampolí per ja no venir de nou a fer les pràctiques. I és una molt bona manera d'aprendre. És una activitat competencial on treballem totes les competències. Aquestes activitats es preparen per a la vida real i també per a un futur. Dintre de la universitat, nosaltres podem aprendre molts de continguts per al dia de demà fomentar l'aprenentatge dels nens i les nenes, però no és fins que entrem dintre d'una aula quan ens adonem que són els més petits qui ens ensenyen a nosaltres. Crec que és una bona oportunitat per a poder aprendre noves formes d'ensenyar als xiquets, ja que la cooperació és un punt important en l'educació i així ens preparem per a un bon futur. La vida ens puja al cap i ens esclata com un gran Big Bang. El somni que ens impulsa és més fort que la por. L'univers sencer vibra a mercè d'un so. Avui la realitat...